Hola, em dic Helios i continuem amb el Control, que en el capítol anterior vaig venir fins aquí, i aquí darrere, aquí a baix concretament, em vaig deixar una cosa per mirar. Ah, mira això, mira, text. Ho deixo aquí, vinga, continuem. Que havíem d'anar a buscar la Marshall a investigació, concretament a parapsicologia. Mira una cosa primer. Anda, mira. Vale, això no ho havia mirat. Va, ja tenim per poder fer la perforante, que em sembla que és la carregada. No, la perforante és una altra. Eh. Val, a veure si tenim suficient per millorar això, ja ho teníem al 2. Però ho podem millorar un altre cop. I un altre cop? Un altre cop ja no cola, no? Eco entrópico. Okay. Ja podem fer coses de nivell 3. Personal oscurecida rara. No entenc per què lo d'oscurecida, però va. I per armes també. Això em sembla que no ho tocaré gaire, no ho aniré pujant. I ja quan estigui a nivells alts, potser sí que començo a fer coses d'aquí, fabricar coses d'aquí. Perquè per ara m'interessa això, pujar de nivell les coses que podem fabricar. I fabricar coses, com per exemple la millora de l'arma estàndard per tenir un espai més per posar-hi una modificació. Estaria guai. I aquí teníem coses de manteniment, que és molt intel·ligent per part meva. Soc intel·ligent. Bé, ara sí anem. Quina anava? Amb aquesta i amb aquesta. És que la giratòria... Ja m'està guai, però m'agradaria tenir algo que em doni més precisió encara. La giratòria de fer-la servir. Ah, i de fet tenim aquí un espai que me n'havia oblidat al capítol anterior també. I el que farem serà baixar el coste de... Hi havia una manera d'ordenar. Rareza? Sí, rareza. El tipo. Val. Sí, això, que costi menys energia llançar, la de telequinesis. I aquí què passa? Ah, sí, vale. Pues anem amb això. Tremenda devastadora. Mira, mucho texto. Aviam. Deixo això un moment. I vinga, continuem. Hosti, això... Ah, guaita, tu! Això és el plan astral. O sigui, s'han fet un mapa aquí, un model 3D. Se l'han estat investigant. Però com han investigat la part de sota? O és que se li dona la volta? Raro. Anda, mira tu. Vinga, va, comencem el vídeo amb una tele. An early hypothesis was that the mindscape of the astral plane is subjective. But that was fast proven wrong. It's an actual place, not a construct of the mind, even though it is with our minds that we enter and experience it. But then one could argue that that's the case with all reality. We've been able to record footage of the astral plane by monitoring the brain activity of those experiencing it. That is the only concrete material that has come out of the astral plane expeditions. Apart from one shocking exception. In the astral plane footage, we're always in the vicinity of the pyramid. We've concluded that this, not the entire plane, is what the board controls. We have glimpsed movement, native species, always in the distance, and yet contact was made. We don't have footage of this, a technical malfunction, but when one of our astronauts returned, a brain cloud, an astral fugue, had hitchhiked a ride in his head. It ruptured out, killing the subject in question. It's a relentless predator, pursuing thoughts, minds, lethal to those the entity feeds on. Proper containment protocols are to be observed when dealing with it. Ja veiem que el plan astral no és tan pacífic com sembla normalment. Menys mal que no li tirem, no sé si aquí sortia alguna cosa. Això ja ho veurem més endavant.
No sabia que es veia tan aviat això. Ja ho veurem més endavant. Ah, quin... Ai, quin fàstic, no, no es fa fàstic, però és que... molesta molt. Anda, guaita. Ah, val, això. Vale. Sí. No me'n recordo com es feia això, no m'acabés amb aquesta zona. Això s'havia de fer una cosa, no recordo què era. O sigui que ja em perdonareu, però tardarà un rato en fer-ho, sigui el que sigui. Ah! Va, vine cap aquí. Em sembla que és això, que s'ha d'apuntar fins aquí. No! Té un botó! Ah! Val, l'he liat. Ostres, tu que m'he matat. Vale. Uf. Aviam, no recordo com ho vaig fer, però se l'ha de ficar allà dintre i tancar la porta. Ja tinc molt poca vida. Aviam, vine cap aquí, bitxo. És una bona pregunta. Què punyetes feien amb aquesta cosa aquí? És una molt bona pregunta. I si no vull què? Es remenem. Marshall, are you still there? Shit. We're so close. We need to hurry. Vinga, se'm talla la comunicació. Ah, no, és una porta. Ostres. Vale, aquella esfera cura els enemics. S'ha de destruir la més aviat millor. Ostres. Anem a recollir vida ràpidament, per favor. Perquè aquí... apareixen més enemics. Aparegut a dalt. És que vull recollir la vida i els recursos, i això què és? De la sella de gravacions. Vale. Això ja m'ho llegiré jo després. Vinga. Almenys ja tinc la vida al màxim. Ui! Què collons és això d'esquivar-me les bales? Vinga, a prendre pel sac, bitxo.
Vale. Ostres, que no tenia energia. Pesadet. Anda! Guaita tu! Que l'he agafat ell. Vale, ha sortit un text allà que ara mirarem. No? Sí. Espina astral, plano astral. Quantes coses m'he saltat jo aquí. An early hypothesis was that the mindscape of the astral plane is subjective, but that was fast proven. Bueno, aquest és el que hem vist abans. No? Sí. Aquest és el que no havíem vist, que és el d'ahir, em sembla. The astral plane. Similar to an iceberg, what you see is not what you always get. Regardless, this place is vitally important to the Bureau. Most information on the astral plane is classified, but we can talk in broad strokes, keeping in mind that these are staggeringly complex systems, and simplification does them no justice. Now, the white non-space, the ever-present inverted black pyramid. The board, all linked, intrinsically tied to the oldest house, tied to the director, the process of choosing a director, tied to all objects of power in terms of who controls them. Yes. Yes, what? Què m'he perdut jo ara? Vale, aquests eren els no vistos. I després aquí n'hi ha un altre... Que és aquest... Ah, el de l'esfera aquesta. Vale. Sí. Bàsicament l'esfera aquella cura els enemics i fins que no te la carregues va curant els enemics. O sigui que te'ls carregues ràpid o et carregues l'espera molt. El bo és que l'espera no es cura a si mateix. Bueno. És millor desfer-se'n ràpid. Sí, ara hauríem d'anar allà. Bé. Aquí hi ha coses. Iuhu! Vale, anem a mirar primer això perquè no vull que em foti allò primer. Tremendo texto. Vale. Ara mirarem de la missió aquella que ha sortit. Després de recollir coses. Eficacia de lanzar. Vale. Aviam. Missions. Una audiencia cautiva. Val, sí, això és aquí el cantó. Em sembla que puc anar-hi ja. És allà baix. Aquesta porta. Que veiem tots aquest aquí que estan... I see it. Another object of power? They're just standing there, mesmerized by it. Aviam, aquí s'ha de tocar alguna cosa. Ostres, per un moment he pensat que el reflex era un enemic o alguna. Aquí em sembla que hi havia una cosa. No sé on és. I això s'ha de fer molt. Això no sé com anar, ¿vale? En algun puesto surt. Però no sé on surt ja. Va, espera't. Anem a fer un retop. Aviam si... Sí, s'ha arreglat, d'acord. Ara que això s'ha arreglat... On estava allò? Ah, aquí. S'ha de fer aquest símbol. Que s'ha anat a la merda molt ràpid. Però bueno. Aviam.
Vale, ja està. He obert una porta, no sé. Em sembla que he obert una porta per entrar allà. Una cosa que sí, he obert aquesta. Anem a investigar perquè no vull dir res. Feia algunes coses de l'inventari que hauria d'investigar també. Fem un moment, perquè no me'n fio. Què tenim? Velocidad de disparo, zoom para la perforante. Permite recuperar munición al acertar. Aquí, aquí. Bueno. Tenim això, que és menys potent que el que tinc allà. I ja. D'acord, cap aquí. Vale, aquí tenim un... Please state your name for the record. Paul Warren, Astromark, First Class. And you are aware that exposure to the astral plane can result in death, disability, personal injury, corporeal untangling, cognitive collapse, loss of ego, and partial to full dementia? Yeah. I am. And you acknowledge that your use of the astral conduit, aka the X-ray light box, is purely voluntary? Yes, I do. Perfect. Your suit is good? Yeah. Okay, you're all set. Open the door for Mr. Warren, please. Bueno. El subjecte de proves. Mira, tu. Estan empanats amb la tele, amb la caixa, tu. Bueno, no, espera, no és una tele. Què és això? Aviam. Ah, vale, sí, dominar. Oh, és veritat. Oh, aquesta mola molt. Aquesta mola molt. Ja sabem que aquests daurats no els hi afecten els meus tiros. Vale, doncs ara veureu una cosa que sí que els afecta. Un pel darrere, que no m'ataqui. Encara que fins que no m'acosti una mica. Vale, ara sí. I ara el que haig de fer per fer servir aquest nou poder és debilitar els enemics de cercle. I després els puc controlar. I els faig aliats. I aquests aliats ataquen a tots els enemics. Però qual també haig d'anar en compte de que no es carreguin els altres. No duren més que el daurat, això sí, el daurat té una quantitat de vida bastant bèstia. Ostres! Hòstion, terrible! Ostres, tu! Ostres, tu! Val. Ok, haig d'anar més en compte. Va, ara doncs... Iuhu! Vinga, iuhu! Vinga, cap allà. La manera que va més a saco aquesta vegada. Palurdo! M'està atacant l'altre des del cantó. Pillar-ne un altre. I vaig anar fent així fins que es carreguin el daurat. Que el daurat ara està quitat. Ah, val, que apareixen allà. No ataquis aquest, ataca el daurat. Per aquest és de nivell 3, aquest aguantarà més. Ah, però no puc controlar-ne gaires. Controlar-ne gaires al mateix temps. Va, només em puc controlar dos ara mateix. Vinga, va, vés a...
¿Sí o qué? Hecho director, no sé qué, ahora hay vinculación y validación con los rayos X. No sé si el sortir d'aquí sortia acurat o no, però per si de cas me recolli vida. I vale, hem de sortir per aquí. Vale, i és això, ara mateix podem controlar enemics. Vale, caja luminosa de rayos X. Tenim la gravació de fa un moment. I això farem així. Això està molt guapo, aquest poder sí que està molt guapo. M'agrada més. Som-hi. I aquests, doncs bueno, estaven connectats a allò i s'han mort. Their brains were fried when I took over the object. I bueno, això, que quan hem agafat l'objecte s'han mort tots. Però ara tenim un poder molt guapo. I ara aquí apareixeran enemics. Tindria sentit que apareixessin enemics. No? Bueno, millor. Així podem anar directament cap a continuar la missió. I de fet, punts d'habilitat. Que duri més... Poso... No sé si posar-me més vida. És que em fa falta la vida, tu. És que em rebenten. És que em rebenten molt fort i la vida és molt barata. Per de pujar. No, això simplement que duri més. Això seria gastar-se 3 punts en que duri un 15% més. Ja li posarem, però de moment li poso vida. I això costava 8 punts. Ben guapo. Puc fer... I aquí? No. D'acord. Tinc missions noves? No. Val. De fet... No, espera. Havia sortit una cosa aquí. A l'ejecutivo. La sala de correos. Val. Això, no sé si jo aniré a fer aquestes coses solet o... No. Vaig a fer-ho. Vaig a abandonar totes aquestes perquè em toca la pera. Això és simplement matar-los i això a l'estona ejecutiva. Val. Anem aquí. Mira, aquí és on es veia tots els mapes. Ejecutivo, sala de correos. Vale. Som-hi. Això és aquí dintre. Que ara, com veieu, doncs tenim companys que ens ajuden. Em vaig cap a dalt. Una d'aquestes. El primer, així no. Següent. Aguanta que pecho. Vinga, ara que ja no tenen curació, a destruir-los. Vale, contra aquest potser anirà millor la devastadora.
s'han d'anar millor l'altre. Cuides, No tenen més lluites? Escleta. Sí, s'han d'anar millor l'altre. Allà el punts. Guati, tu. Això amagat, aquí. Anem a controlar aquest. On te vas, tu? Per què t'amagues? Hi ha una altra espera. What? Llancito. Aviam, Spiro no t'hi pots acostar gaire sense que se'n vagi del joc. D'acord. L'he rebentat amb la seva granada? Sí. Bé, hem d'anar dalt. Que pujo per aquí. Ostres, tu quina rebentada m'ha fet. I em sembla que no han quedat més aliats. Me'ls han matat a tots. Aneu cap a ell. Fora. Val. He completat una secundària. Matar enemics aquí. Uf. Em sembla que se m'ha trastat l'hora. Val. Queden 4 minuts. Realment. Ai, quin espam m'ha fet la mare que el va matricular. Val, he completat 2 de fet. I aviam, allà hem d'anar a investigació, amb la qual fem la investigació. Una missió de la perforante. Enemigos con arma giratoria. Anem a la investigació un altre cop. I ara em posaré la giratòria. I aviam. Avançarem una mica més. No n'hi ha més que siguin d'aquesta. Ara avançarem una mica més i tancarem per aquí. Que
Hem de parlar amb aquesta. Marshall, can you hear me? Yes, I can hear you. Who is this? My name is Jesse Faden. I'm coming to help. Faden. Hold on, I'm setting the elevator for you. We need to talk. She got that right. More of you? Really? Ai, intensita. Hi ha una altra porta allà. Ah, val, però és per anar... Pensem una mica més i acabarem el vídeo. Em sembla que estem a prop d'on està la marxa. I allà poder ja... Desblat. Investigación central. Hola, penya, què tal? Tot bé? Sí, que s'esperi. Que els lavabos troben bé coses. I almenys aquests estan il·luminats. Mira tu, text. I un cadàver. Que no pots demanar més. Text. I això. Aviam, hi ha penya flotant, com a tot arreu. I hem d'anar a aquella porta. Però, aquí tenim això, que podem guardar aquí. Per favor. Mirem el punt de control, que aquest és bastant més... No està distorsionada la cosa. Si em deixo alguna cosa, no? Pues ja està. Pues nada, fins aquí el capítol i espero que us hagi agradat. Adéu!